tercer exercici de Patuan-Chin és el que jo li dic a l'Almax del Qigong. És especialment bo pels problemes digestius. És molt eficaç. Sempre que hi ha qualsevol problema de digestió pesada, lenta, sensació de regurgitació àcida, gust amarg a la boca, les digestions, hi ha diarrees o restrenyiment, aquest és un exercici molt, molt útil, molt eficaç per poder anar solucionant aquest tipus de problemes. Es diu Tiao Li Pi Wei Tan Chu Shou. Aixecant una sola mà puc regular l'estómac i la melsa. L'estómac i melsa és la forma de dir aparell digestiu. La melsa és la part yin, l'estómac és la part yang. El meridià de l'estómac és yang. La seva energia comença a la cara, va baixant per la part frontal del cos, passa per la part externa de la cama i arriba al dit del peu. Com que la seva energia és descendent, l'energia de l'estómac també ha d'anar sempre cap a baix, ha de poder buidar l'estómac perquè la digestió sigui fluida. Els aliments passen per l'estómac i han de seguir el seu procés descendent cap als intestins per poder-los expulsar fora del cos. La melsa, en canvi, és la que extreu l'energia d'aquests aliments. Parèntesi, la melsa en la medicina tradicional xinesa, no en la medicina occidental. La funció de la melsa en medicina xinesa és extreure l'energia dels aliments i enviar-la cap a dalt, cap als pulmons. Per tant, el meridià de la melsa és ascendent. L'energia de la melsa puja en l'aire. Això ho representaré amb el moviment dels braços. El moviment del braç que baixa estimula l'energia descendent de l'estómac i l'energia del braç que puja estimula el moviment ascendent de la melsa. Aniré canviant els dos braços. I ara anem a fer el tercer exercici. Aixecar una sola mà per regular l'aparell digestiu. Expirant, empenyo cap al cel i empenyo cap a la terra, com si volgués separar el terra i el cel amb dues forces. Inspirant, torno al centre, respirant amb el tantien. Expirant, empenyo cap al cel i cap a la terra. Inspirant, omplo el tantien. Expirant, empenyo. Fixa't que la mà de dalt té els dits cap al centre, cap al nostre cap, i la mà de baix tindrà els dits endavant. Expirant, dits cap a nosaltres i dits cap a davant. Inspirant, omplint el tantien, i expirant. Inspirant al centre i final. Relax.